Què passa? Que no ho veu que sóc a classe? Després dels Gegants de la Muntanya arriba al Teatre Nacional de Catalunya una altra obra de Luigi Pirandello, L'home, la bèstia i la virtut, una coproducció del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa i el mateix TNC. Això tan important? M'ha vingut una senyora amb el seu fill i diu que vostè la coneix molt bé. La mare d'un alumne? No ho sé. Sí, pot ser, però sembla molt nerviosa. Nerviosa? Sí, senyor. I quan ha dit el seu nom, el de vostè, s'ha posat pàl·lida, vermella, de tots colors. Però qui és, com es diu? Oh, va, ja he dit 1000 vegades que la gent que vulgui parlar amb mi els pregunti primer com es diuen. Però si sempre ho faig, me l'ha dit. És la senyora... La senyora... Perela! Pirandello va ser el Premi Nobel de Literatura l'any 1934 i és autor, entre d'altres textos, de 6 personatges en busca d'autor, o així és, i així ho sembla. En aquesta obra aposta per una trama directa i divertida, una línia de teatre més popular. Ho va plantejar una mica com en diu que és un apòleg, que és una mica com una faula però amb certes intencions didàctiques. Aleshores els personatges, ell com a les acotacions en diu una mica, els defineix com animals. A part de la bèstia hi ha doncs la criada que sembla una gallina, l'altra que sembla un cavall, els alumnes del professor que semblen un carner, una gallina, sempre hi ha animals pel mig. I aleshores ell explica com una faula el que seria una anècdota, perquè en el fons és una anècdota que s'explicaria com un acudit en un moment. L'espectacle, dirigit per Pep Pla, està protagonitzat per Eduard Farelo, Teresa Sánchez i Jordi Martínez. L'obra centra en la vida de Paulino, un professor que amaga el seu amor per la senyora Parella, mare d'un dels seus alumnes i casada amb un mariner que fa anys que s'escaqueja dels seus deures conjugals. Faig d'un professor que es diu Paulino i que en aquest cas és l'home de la funció, però això, en definitiva, un home que suposa que té una escala de valors molt clara i molt concreta, no? Una persona amb una essència i amb una manera de veure la vida, però que davant d'un gran problema tot això se li en van orris, no? Jo penso, en definitiva, és del que acostuma a parlar Pirandello, o si més no del que parla en aquesta funció, no? D'aquella necessitat de l'home de ser allò que vol i de com els altres el perceben i de les 1000 cares que tenim tots, i si més no aquest personatge també és un home d'una rectitud, d'una manera de fer i d'una ètica i una moral molt alta, no? Però que a la que es troba amb un problema i a la que la vida el posa en una porta que ha d'obrir com sigui per continuar endavant, no? Doncs és capaç de recórrer l'engany, a la mentida i a tot allò que ell menysprea. Oh, Sant Antoni gloriós! Estic feta de desferra! Estàs com vas d'estar parint? Però si no sóc jo, no em coneixerà! No, però que conegui, t'ha de veure així, prou! Però si això és una màscara horrible! La que a ell li agrada veure amb tu! I no! Jo sóc una pobra mare Paulino! No sé, pobret home, per què vols que et faci? Ell et vol així, no et vol, mare! I t'entregaràs a ell, a la seva austeritat amb aquesta màscara, però sota la màscara. I ets tu amb la teva aflicció, tu tal com ets realment per tu mateix i per mi, amor meu, tu! I tot el nostre amor! Tot i ser una comèdia, el rerefons de la peça teatral és seriós. Hi ha una clara denúncia de l'autor a les convencions socials o les lleis que imposa la moral. La dualitat dels 3 personatges és un dels atractius del text de Pirandello. Com que les persones no som d'un sol color, jo crec que tot ésser humà té les dues cares, la cara A i la cara B. És a dir, que tots som amables i tots som malparits. El que passa és que no tots som amables, o sigui, som amables amb uns i malparits amb uns altres, i això depèn del forat de la vida que et toca, o sigui, depèn pel forat que mires, veuràs el tros agradable o desagradable de la vida de cadascú, però no hi ha ningú que sigui exclusivament bo o exclusivament malparit. L'obra es pot veure a la Sala Petita del TNC fins al 27 d'abril, i properament farà gira per Catalunya, on entre altres escenaris es veurà a Girona, Manresa, Tarragona, Lleida o Tortosa. Ara mateix les meves intencions són unes altres, i ric deu ser per què. Què vol que li digui? Deuen ser... els nervis. Els nervis que van per lliure. Sí que té els nervis riallers, vostè. Sí, oi? Són uns nervis molt... riallers. No pas els meus. Els meus tampoc, li juro. Normalment es veu que avui els he agafat per aquí, ja se sap. Els nervis...